La producció de la tòfona a Catalunya podria multiplicar-se per 5 aquest 2019 gràcies a que les condicions climatològiques han afavorit la producció de la tòfona silvestre. D'aquesta manera, si el 2018 amb prou feines es va assolir una tona arreu de Catalunya, enguany es preveu que entre les tofoneres silvestres i el conreu d'aquest fong s'oscili entre les 4 i les 5 tones. La tendència a la baixa dels preus enguany no es deu a l'excés de la producció, sinó que són les conseqüències de la mala temporada passada. L'any passat van tenir una producció molt dolenta de tòfona, perquè van tenir unes condicions climàtiques molt dolentes durant l'estiu, i potser vam estar al voltant d'uns 850, no vam arribar ni una tonelada de tòfona en tot Catalunya. Aquest any, segons informació del sector que s'està manejant, les previsions és que tindrem molta més tòfona que l'any passat. Estem parlant entre 4 i 5 tonelades de tòfona, de les quals al voltant de 3,5 de silvestre i al voltant de 1.000-1.500 quilos ja provindrien de conreu. L'any passat vam tenir preus molt elevats, extraordinàriament elevats, que a vegades poden arribar a ser contraproduents per al sector per a l'any següent o dos anys fins i tot. Llavors, aquest any sí que és veritat que tenim preus una mica més baixos, bastant més baixos respecte a l'any passat, però també hem de parlar que, quan estem parlant de tòfona seleccionada i de qualitat, continua tenint un preu. Segons Daniel Uliach, tècnic del Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya, els pics diferenciats del preu de la tòfona entre un any i l'altre no són ben vistos pel comerç de Catalunya, ja que crea una desestabilitat en el mercat i les empreses perden clients que després costa recuperar. Problemes no n'hi ha en aquest sentit. La tòfona es ven sempre, però sí que és veritat que aquest any tenim una mica de preus baixos, però en part és conseqüència no tant a que tenim molta producció, que no és així, sinó a que venim d'un any de preus molt elevats. El que ens interessa és estabilitzar la producció, que no fem aquests pics de serra que estem fent tradicionalment degut a la manca de producció que ens ve del silvestre. L'any que ens plou en tenim molta, l'any que no ens plou en tenim molt poca. Llavors això ens dificulta, sobretot a les empreses, que Catalunya està exportant al voltant del 50% de tota la tòfona que es produeix a l'Estat, ens dificulta l'exportació, perquè l'any que tenim molta tòfona tenim preus assequibles, podem obrir mercat. L'any següent, si tenim poca tòfona, degut a les condicions climàtiques, aquestes portes, moltes d'elles, s'han de tancar. Llavors, perdem clients, les nostres empreses catalanes perden clients. L'any següent tornem a tenir producció, torna a costar molt tornar a obrir aquestes portes. Enguany s'ha escollit Vic per popularitzar aquest fong tan preuat arreu de Catalunya, amb l'organització del Trofòrum, que vol ser una trobada internacional entre productors, cuiners i amants de la tòfona i que tindrà lloc del 25 de gener al 2 de febrer al recinte firal al Sucre de Vic.